coneixement d'idiomes és una eina imprescindible per accedir d'una manera adequada al mercat laboral. Per parlar d'això, tenim amb nosaltres a Miguel Ángel Cortés, que és el coordinador del Centre d'Idiomes de la Universitat de València. Miguel Ángel, benvingut, gràcies per estar bon dia, així. gràcies. Explica'ns les funcions i els objectius del Centre d'Idiomes de la Universitat de València. Nosaltres allí al Centre d'Idiomes ens dediquem a tot el que està relacionat amb l'aprenentatge i l'acreditació d'idiomes. Començarem principalment fent cursos d'espanyol com a llengua estrangera i d'anglès, i després hem abarcat altres llengües com l'italià, l'alemany, el francès i inclús el grec modern. Creiem que els idiomes ara mateix són una part fonamental a l'hora de trobar un bon treball, perquè és una cosa que demanen, i no només anglès. Cada vegada estan demanant un segon i inclús un tercer idioma per a després poder desenvolupar les seues tasques laborals, tenint en compte que vivim en un món molt global. Els estudiants són conscients d'aquesta necessitat de dominar adequadament els idiomes? Alguns sí, sobretot els que veus que tenen interès per assistir a cursos, per formar-se, i a banda dels cursos després participen d'algunes altres activitats relacionades amb el tema de les llengües. Però després veus que el sistema educatiu espanyol és el que és i que hi ha gent que estudia molt, fan molts cursos, però després, quan arriba a l'hora de la veritat, no tenen la capacitat per a poder desenvolupar-se en una segona llengua i menys encara en una tercera, saps? Així a València tenim el cas de que molta gent ni tan sols és capaç de parlar en valencià, imagina't anglès o francès. Quin nombre d'alumnes passen anualment per el centre? Sí, al cap de l'any passen més de 3.000 alumnes, perquè tenim cursos generals que van d'octubre a juny, i després els cursos intensius d'estiu. Fem cursos també d'espanyol per a estudiants Erasmus. Encara que l'anglès continua sent el principal volum d'alumnes, cada vegada més hi ha alumnes interessats en aprendre francès, en aprendre alemany, en aprendre espanyol també. L'espanyol és una llengua molt important a nivell global. L'activitat que heu desenvolupat al Fòrum d'Ocupació i Empreniment està relacionada amb l'elaboració de currículums en anglès. Sí, exactament. També una importància capital perquè és el primer pas per accedir almenys a una entrevista de treball. Exactament. Jo ara mateix fa poc, vaig mirar el meu primer currículum que vaig escriure per accedir al lloc on estic treballant actualment, que és el Centre d'Idiomes, i la veritat és que estava ple d'errors, estava ple de coses que deia, com pot ser que poguera fer jo una cosa així, no? Però clar, ho veus en la perspectiva de quan tenies 22, 23, 24 anys, no hi havia massa informació al respecte, i després, quan veus que hi ha maneres de fer-ho, i no necessàriament utilitzant els samples, els templates de currículum, sinó una cosa que fas tu, que la crees tu, que la dissenyes tu i que al cap i a la fi és una cosa teua. Perquè en el cas de l'elaboració de currículums no és sols la competència lingüística o saber expressar el teu currículum correctament, sinó, a més, és fer un currículum. Exactament. És des del disseny, des de les parts que has d'incloure i com les has d'incloure, perquè, clar, és la teua carta de presentació, igual que una carta de motivació. És una cosa que les persones que al cap i a la fi són les que revisen els currículums li van a dedicar molt poquet de temps a cada currículum, perquè potser llegeixen 20, 30, 40, 50 currículums, li van a dedicar un minut i mig, 2 minuts. Per tant, en aquests 2 minuts has de ressaltar totes les coses que tu vols que siguin importants i que vegin que fan que tu sigues la persona més idònia per a aquest treball. Per finalitzar, l'objectiu, evidentment, de la vostra presència en el fòrum és donar a conèixer el Centre d'Idiomes. Quina és la resposta que esteu rebent per part dels alumnes que encara no vos coneixien? A veure, és la nostra segona participació així en aquest fòrum. L'any passat ja vinguérem, i la veritat que tant l'any passat com aquest han sigut 2 experiències molt enriquidores per a nosaltres, per a veure també què és el que fan altres empreses en aquest aspecte, i sobretot per a seguint un servei propi de la universitat, per a dir, mira, així estem per a lo que vosaltres necessiteu. Cada any entren a la universitat milers de nous alumnes, gent que ve des de secundària, des de cicles formatius,
i que vegin que la importància de les llengües és absolutament fonamental avui en dia. I per això estem. Doncs esperem que aquesta conscienciació sobre la importància de les llengües continua augmentant. Sí, clar. Miguel Ángel Cortés, coordinador del Centre d'Idiomes de la Universitat de València, moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè.